Que sí, home, que ha sigut fantàstic. Et puc preguntar una cosa? Ho explicaràs a la teva mare? Per què? No sé, és que jo crec que hi ha coses que... no cal que les expliquem, no? Com ara que no s'has muntat una tenda? Em refereixo a les coses importants. Serà el nostre secret. Perfecte.